aquesta senyora en concret, doncs, el seu mestre segurament li preparava les peces per estudiar en aquest quadern i li escrivia. No? I llavors hi ha molta música per piano de l'època, moltes reduccions d'ària d'òperes, música vocal acompanyada al piano, i després hi ha un apartat de peces anònimes que no sabem qui són. I jo em vaig fixar en aquestes principalment. I d'aquí hem fet un extracte, hem fet una selecció i llavors és el que presentarem aquí. Clàssica és una música molt clàssica, és d'un final de classicisme i d'un primer romanticisme, però el concert intercala el que és pròpiament la música amb una narració. Amb la Judit, que és l'actriu, ella encarna una mica la figura de la Maria Rosa d'Areny i Jordana i va explicant aspectes de l'època i del seu dia a dia, ja sigui en la part musical, com de la casa, o de la societat, o del poble. No? I creiem que aquesta combinació pot ajudar a contextualitzar molt bé tant la música com que es presenta com l'època en si, del qual és el quadern.